Segurament que us preguntareu com ho faig per enregistrar aquests vídeos. La part de l'edició, on vaig ajuntant tots els trossets, per a mi és la més difícil. He hagut de barallar-me amb l'ordinador del despatx de la Lira per tal de poder fer alguna cosa que fos mínimament entenedora per als vostres limitats sentits terrenals i per a les vostres escasses capacitats mortals. Les imatges i els sons originals... això és tot una altra cosa. Els esperits tenim capacitats psicofòniques i psicovisuals, que en el meu cas han esdevingut un poder psicovideogràfic. Resumint, que a l'espai eteri hi queden restes intangibles per a vosaltres de les accions passades i de vegades futures que han esdevingut en un indret concret. Jo disposo de la capacitat de transformar aquestes restes en material digital. No ho enteneu, oi? Un altre dia us ho explicaré millor. Aquest aparell, encara que us sembli una ràdio antiga, és un psicovideògraf de la meva invenció. Capta les ones etèries, pluridimensionals i superheterodines que pul·lulen per als espais intersticials de l'univers líric. I com que diuen que una imatge val més que 1000 paraules, fixeu-vos-hi bé.